partit més de nou. Bon dia, televidents de Canal N. I avui doncs amb indumentària ja nova, estrenant samarretes. Des d'aquí donem gràcies als sponsors, a tots. I el partit que comença aquí al Navàs com un partit amistós abans de començar la Lliga contra la Salle Manresa. Bé, salutacions dels dos equips i a punt de començar. Doncs el Navàs començarà per la banda esquerra i comença el partit en posició de la Salle Manresa. De l'alineació doncs ha de prendre els 11 jugadors. També podem quedar algun que no anomenem i els anem dient doncs sobre la marxa que vagin intervenint amb la jugada. El Christopher la passa amb l'Oriol, que dins l'àrea. Vinga, pot esgarrapar la pilota. Primera aproximació en perill. Pilota que recupera el Roger. La zona de mitjos pel Moja. Endarrerint molt Eric. Té el Deix a la dreta. Amaga i pilota de banda. Pilota a la banda. Rebella, que ara tenim aquí a la banqueta pel lateral, que no ho podem veure bé del tot. Volia fer centrada la Rebella, però se li treu la pilota a la defensa. Ramon. Vinga, si entra més amb força. Gira, Isma, gira! Francesc roba, ei, que agafen. Deixa assenyalar, deixa jugar a l'àrbit. Pilota que es perd en línia de fons. Treu un curt al porter. Talla la frontal Oriol, la recupera Manresa, la Salle. Entra el Ramon, entra la Rebella, pilota que queda dividida, peus de Manresa. Jordi que talla, Jordi Deix. Francesc, Ramon per darrere. Ai, aquests passes a terra de ningú. Va Roger pressionant, recupera la pilota, Oriol en punta. Llença la pilota al porter lluny. Recupera de seguida el Martí. Pel Moja. No passa la pilota pel mig. Talla l'Eric, triant la pilota ràpid des de darrere, buscant l'Oriol en punta. Roger des del mig. El camp, el Christopher, no, és bo. Avantatge pel porter, que no surt a fora. Rebella. Bé, Jordi ben tallat, Roger al mig. Jordi talla, però deixa la pilota en peus mortes. El jugador de la Salle, que la recupera. Pilota al centre del camp, novament per la banda esquerra, Eric. S'ha de treure la pilota en contundència. Tapa, Deix, què passa? Bé, Deix, molt bé, ben tallat pel Jordi i banda. Es treu de banda. Molt bé, va, Christopher, apretamos. Talla per Rebella, toca la pilota un jugador de la Salle, Casbel Oriol recupera, Francesc amb el pit, la baixa, se l'endú, Roger, que no passa la pilota, van massa de pressa, paciència. Ep! Eric apunta a la banda esquerra pel Martí, que controla la pilota pel Costa i volien jugar cap a l'interior però no ha arribat. Ben tapada la defensa de la Salle. Roger. Pilota de banda per la Salle. Oriol que pressiona. Ben treballat. Vinga, si ens l'emportem. Roger. Endarrerint per l'Eric, a darrere. Pel Moja. Pel Eric, des de darrere. Bé, pilota per Rebella, la para. Vinga, li va el rebot a favor.
Té el Christopher a davant, però rebota la pilota. Però davant el Jordi, per Ramon. Tot el Christopher, vinga, que l'agafa, entra dins l'àrea, talla la defensa més ràpida. Pilota a la frontal, recupera el Martí, pel Roger. Es poden tornar a obrir pel Martí. Tornen darrere pel Moja, pel Roger de la banda esquerra. Pot fer jugada, pot centrar, ho intentarà, en té dos. La pilota que es perd per la frontal, talla el Francesc. Vinga, Ramon, toca-la. Jugada perillosa del Manresa, d'atac. Va, Eric, jugada perillosa. Un contra un, Arnau. I gol. No, sí, pilota al pal, no ha entrat. Ai, què fa? El Moja ha xutat. No pot ser. Demanaven sessió quan ha fet un despeje i la pilota ha anat involuntàriament a les mans. Que no ha sigut una sessió, sinó que ha sigut una cosa fructuosa del joc. Bé, recupera la Salle, primera ocasió molt clara de la Salle del partit en avançar al marcador. Pilota llarga, talla l'Eric. Ramon, no ens encantem. I assenyala una falta a favor de Navàs. Tira llança, rebota la pilota i banda pel Navàs. Aiga, treu davant de la Salle. Per la banda. Pilota amb avantatge pel Navàs, que la deixa perdre fora de banda. Bé, la pilota no havia sortit del terreny de joc. Bé, la pilota doncs, no ha entrat a dins del terreny de joc i l'àrbit torna a fer repetir el tret, el saque de banda pel Manresa. Banda pel Navàs. Treu de banda, vinga, 1-1-1-1, talla el jugador pel mig, el Manresa, la Salle. Moja, vinga, Moja, el peu aquí. Eric des de darrere, sortint, pilota a la banda. Treuen de banda. I banda. Devia assenyalar un fora de joc. Pilota pel Martí, pilota a l'Eric. Moja. Avançant per la banda, pel Costa, pot córrer Cames. Li tallen la pilota. Jordi davant, ben lluitat i assenyala falta a favor del Navàs. Passa, pilota llarga. Podem agafar en contrapeu la defensa de la Salle. La Rebella ben tallat. Treu de banda. Jordi davant. Rebota la pilota. I assenyala banda pel Navàs. A Jordi demanem, Eric, no podem jugar d'aquesta manera aquí darrere. La pilota li ha anat. Buscant el segon pal, talla el Martí, treu el Francesc. Pilota per l'Oriol, l'aguanta, va sol, i li treuen la pilota. Talla el Francesc, Roger. Vinga, Francesc, agafa la pilota, se l'emporta, fa autopassada, però va sol, va llarg i treu un fora de banda. Bé, han guanyat uns quants metres, diguéssim. Pilota per Roger, centre xut, talla la frontal, la Salle, Ramon, el dia que la passem. I pilota al centre del camp, per Roger, missona de mitjos, Moja, Roger, ara Ramon,
aquest passe, bé, ara Francesc, que gira, buscant el Christopher davant, bé, ara, bé pel Navàs. Aquests 4 tocades, ara, Roger, Rebella. Vinga, vinga, aquesta cintura. Ramon, a sobre! Sobre, no els podem deixar que marxin pel costat i ens els mirem. He dit que treu, fluixet, endavant. La pilota de l'Oriol, que torna a anar sol. Fora de joc. Torna a recuperar la Salle. I corna. Primer pal, curt. Deixa passar. Pilota a l'interior de l'àrea. Xuten. Arnau, que es troba la pilota a les mans. Entre el peu i les mans no ha pogut parar. Xuta fort l'Arnau, ara no hi ha ningú. Tallen amb el cap la Salle. Vinga, aquesta al mig just. Rebella. Talla el Jordi, se l'emporta jugador de la Salle, per la banda, talla el Jordi. Pilota a la frontal, pel Manresa, talla el Ramon. Vinga, aquesta pilota dividida amb el Bot, Jordi que la treu. Va, Roger. Costa que li rebota. Vinga. Martí que corre per l'esquerra, Moja. Tornem a començar pel Martí, Martí. Per la banda. Oh, Christopher, que estàs en fora de joc fa mitja hora. Surt d'aquí. S'hauria de mirar més la línia. Bona. Ara sí, va Jordi, Cames. I banda pel Navàs. Pilota viva, després del fora de banda. Pel Jordi. Jugant per la banda, pel Ramon. Centre. Vinga, aquí va pel mig. Francesc, cau a terra, no pita res. Ara sí. Pita l'àrbit, una falta perillosíssima contra la Salle Manresa. Xuta la falta, buscant! I el porter que l'atura. L'ha anat a buscar el pal llarg, amb bona intenció. Pilota pel mig, per Roger. Talla el Ramon. Vinga, aquesta pilota que surt d'aquí, darrere pel Martí, vinga, llàstima. Va, ben recuperat, llàstima. Va, aquests rebots, pilota, rebots. Banda pel Navàs. De banda recupera la Salle, ara pot tallar el Ramon, aquest control, vinga. Xuta, però no. Ha xutat fluix, deixa caure la pilota viva dins l'àrea, Roger, per la dreta, centre. Aquí va el segon pal, i el Costa, però amb avantatge pel porter. Pilota a la banda, Rebella amb el cap, pel Christopher. Oi, aquestes frivolitats. S'ha de fer bon estar bé. Rebella que la xafa. Va, Rebella! Cames, Cos. Va, Jordi! Pilota pel centre del Manresa, al mig camp, són ample. I se l'emporta el Martí. Bé, Martí. Vinga, Oriol, no l'esperis. Roger, Oriol. Christopher un altre cop en fora de joc. Ara retrocedeixen la pilota al porter. Vinga, aquesta pilota rasa. Pressionant el Navàs, la Salle sortint bé de la zona de mitjos, més bé ara surten. Bé, Moja. Treu de banda, talla. Christopher. Roger, bona, va. Ai, estima. Es treu la falta. Cop de cap i les mans de l'Arnau.
Llançant la pilota a mig camp, Oriol. Avançant son ample, pot xutar. El Ramon va per terra. Obren a la banda esquerra. S'hi acosta el Deix. Talla el Jordi, però la pilota queda en peus del jugador de la Salle. Des de la frontal xuten. Novament pilota al pal, però per la banda exterior, tapant l'Arnau la porteria. Ja li ha anat tort, directament a fora. Ja s'hora. Bé, Jordi, bon, va, Roger, Christopher per darrere, no se l'endú. Ens falta aquella mica de sort, 2 rebots, l'enduns amb la pilota. Ramon buscant, ara no troba ningú. I vol Costa, si més no, per donar pressa als jugadors de la Salle que puguin perdre el control. Arnau que surt, bé. Obre, Jordi, obre! Bona sortida de l'Arnau, anticipant-se la pilota. Moja per l'Arnau, per darrere. Tanto! Vale, Rebella, búscala. Vale. Vale, Francesc, vale. Llarga. Som 3 al Navàs amb un pam. La Rebella amb el pit. Jordi, Ramon, control, fora. Vale, Ramon. Moja, vinga, moja aquest peu. Bé, ben lluita. Molt bé, ara, bé. Llàstima, ara toca que... Vinga. Toca jo Navàs aproximant-nos en perill sobre la porteria de la Salle. Com molt en perill no ens hi hem acostat. Bé, va, Jordi, apreta. Vale, va, Christopher. Ens falta portar-nos la pilota a l'últim pam. No dormit, el Francesc. Passen bé els de la Salle, jugant bé per la dreta. No t'hi giris, Eric. Va, Va, Franz. Sortim d'aquí darrere allà. Rebella. Jordi que talla, xuten, Arnau, corna. Es treuen el corna amb curt, primer pal, internen. El Jordi davant, centren. Talla Eric, novament corna. Corna amb curt. Centra des de la banda. Ai, Christopher. Eric. Despejant la pilota a la frontal i doncs el jugador de la Salle l'ha agafat i ha empalmat un xut fort. Fent impossible l'estirada de l'Arnau. 0-1 al marcador. Bé, canvis doncs a la fila del Navàs. Surt el Claudi, surt l'Ernest, surt l'Òscar. 0-1 al marcador. Tot el Roger, darrere per Ramon, Moja. Francesc. S'entrebanca tot sol, Ramon. Buscant el Claudi en punta. De la pilota per Roger, Francesc. Buscant l'Ernest. Marxa Ernest. Penja la pilota per sobre. Retallen, centren, Moja, més fort. Va, Roger, amunt. Va, Ernest, cames. Hem de mirar la velocitat, l'arrencada i aquesta punta de velocitat. Va, Francesc que se l'empot. Un altre cop falta. Dues potes que toca el Francesc, 2 cops que va a terra. Xutar la pilota a l'Eric, fluixa. Francesc que recupera, mitjos. Darrere pel Moja i no es pot. Podem sortejar les pilotes d'aquesta manera a mitjos.
sent l'últim home en defensa. Hi ha de falta com la Salle. Pilota llarga. I això, pues clar, I surt l'Arnau, mans. Ben aturada la pilota. Molt valent. Pilota Ernest, s'ha de controlar aquesta pilota. Va, amb Òscar. Ai, que no toquem la pilota a l'últim moment. Jordi que treu de seguida per l'Òscar. Vinga, Òscar. Dona la pilota malament. Pilota mitjos, Martí, Moja. Ben recuperada per Navàs ara. Va, aquesta pilota, va. Francesc, va, Roger, mans. Deixa jugar, ja hi ha l'avantatge a l'àrbit. Ja assenyala fora de joc. Del Roger. Ja ets fora. Estem en joc viu. Pilota a la banda dreta del Manresa. Zona de mitjos. Contraatac. Eric, talla-la. Bé, ara Eric. Gira. Però ens compliquem la vida a l'hora de rebutjar la pilota. Veiem una bona pilota en contraatac del Manresa, però les ganes de driblar, les ganes d'aixafar pilota ens fa doncs, que ens la tornin a prendre en perjudici dels interessos de Navàs. Es treu la falta, s'ha assenyalat una falta, una pilota dins l'àrea, Palèdic novament, ja com se n'en surt, doncs on se n'en surt, en fora de banda pel Navàs. Ens falta despejar més bé amb els dos peus. Si hem d'allunyar la pilota, s'ha d'allunyar però lluny. Bé, recordem que és el tercer partit amistós de la temporada i la setmana que ve sí que comencem ja la Lliga. Molt bé, quina gràcia. Francesc, talla enmig del camp, pilota endavant, Barnes, Cames, arriba pel porter, amb avantatge. Vinga, ben pressionat. El Claudi també, vinga Claudi. Martí, Ramon, Francesc. De la pilota anem a darrere de la pilota, no anem per davant. I surt l'Arnau, se la queda. Ha d'una pilota llarga, viva. I pilota que cau en peus del Martí, que la tira endavant i fora de joc per Roger. Té tantes ganes que cau en fora de joc. Bé, nous canvis. Moja pel blat, Jordi per Jordi. Vinga, ja l'han jugat tots els jugadors que s'han pogut canviar avui. Que estem a la primera part amb el resultat de 0-1. Roger, cau, falta. Centre. Ai, què ha passat? Fora de joc. No estem a la White, una setmana i una altra setmana caiem amb el fora de joc. El dia que n'aprenguem, aquell dia comencem a treure més resultats. Pilota per la Salle. Vinga, recuperem, ben recuperat, va. Amb força se l'emporta la Salle, que tira endavant. Pilota que recupera, s'entrebanca, no s'entrebanca sinó que li traven, falta. Bé, quasi bé tot l'equip de Navàs a rematar, pilota llarga a les mans del porter. Ens hem acostat des de falta, des de molt lluny, sense fer una rematada. Vinga, aquest bot. I pilota llarga pel jugador de la Salle, molt bé Arnau, molt bé Arnau. Intimidant i agafant la pilota. Vinga, Òscar, endavant. Va Ernest, surt el porter, fora. Es treu de banda. Bé, doncs, torna sobre la porteria de la Salle, xuta de l'Èdic. En curt pel Francesc. S'interna Roger, bona, buscant, però llàstima. Va, Roger,
Confiança que això entrarà algun dia. Això són partits amistosos. Espereixen que entrin, però bueno, un dia o altre entraran. Es treu. Talla el Roger amb el cap, vinga, va, Claudi, dins l'àrea, Claudi, davant del porter, agafa la pilota. Bé, intimidant. Davant, arribant amb Padell. Pilota llarga, al centre del camp, Ramon. Si estem sols hem de tocar millor la pilota, penso. Roger davant, tocant, Francesc, bé, novament, falta, ben assenyalada per l'àrbitre. Torna a xutar la falta a l'Eric, buscant, Roger que va buscar el rebot sobre el porter, però no, agafa bé la pilota. I mitja part, amb el resultat de 0-1 al marcador. Bé, comença doncs la segona part. En aquest moment. Tota per Roger, Francesc, endarrerint. Endarrerinada amb el canvi de porter, amb el Marcel. Ramon! Amb l'Edic. Recull la pilota bé. No! Xuta la pilota als peus. Surt el Francesc amb la pilota. A Roger. Vinga, Ernest. Ataca la Salle. Jordi. Xuta a les mans del Marcel. Vinga, Francesc. Ei! Altre cop falta. Avançant posicions de defensa. Ramon a sobre, no deixis 2 metres. Ha ben tallat per l'Icard. El Francesc que la gira. Bé, llàstima. Li falta l'últim pam per sortir. I agafar un avantatge sobre la defensa. Ai, va, Òscar, vinga Òscar, endavant, la pilota molt bé, amb l'Ernest, Cames, i assenyala falta a favor del Navàs. Torna a xutar la pilota, l'Edic, la falta, sobre la porteria de la Salle. Pilota dins l'àrea, vinga Roger, xuta, i arran de pal. Bon xut del Roger, buscant els 3 pals, però ha anat per fora per poc. Eric que talla, Ramon amb el cap, pilota dividida. Vinga, bona! Avantatge pel porter. Roger, quédate ahora. Quédate. Espera, Francesc. Pilota llarga, Ramon amb el cap, de costat, tocat molt raro. Vinga, pilota a zona de mitjos, Icard, ai no, així no, Jordi, endarrere la pilota no. Surt el Marcel, la toca, bona tocada i corna. Bé Marcel. Treuen en curt, Òscar fa la jugada per la banda, xuta, novament, corna. Pilota, novament, servei de porteria. No hi havia ningú al primer pal. Pilota a terços, ni a mitjos, ni a la defensa. Pilota que talla l'Edic. Va, sortim d'aquí. Té la sort Salle que s'emporta el pilota amb el rebot. Centre, pilota Blat. Rebota entre jugadors del Navàs. Ramon que treu curt. Pilota a la frontal, xuta, Marcel a les mans.
Ben atrapada segura, la pilota a mans del Marcel. Eric, ja com es gira. Més fort els passes. Francesc per Ramon. Ai, aquests passes, si no aquests passes... Ens falta molta precisió. Bé, Martí, va, lluitem, va, Blat. Vinga, passa llarg, vinga, Claudi. Claudi, qui anirà? Claudi Ernest, un només, un. Vinga! Claudi va per darrere, però avantatge. I corre, guanya l'esquena, per Jordi, treu Marcel, bona Marcel. Francesc sona de mitjos, per Roger. Bona! Oh! Diríem que no. Pilota per la Salle de Manresa. Blat, treu la pilota. Vinga, una pilota solta aquí al mig, de la frontal. Martí, que surt. Surt el Blat, Roger, que recupera. Molt bé, Roger. Vinga, Òscar. Va, fora de joc. És que no en sabem. És que n'hem de mirar, ho hem de mirar abans de sortir a córrer. Blat que talla la pilota. Ramon. Aquests controls baixant pilota. Vinga, tranquil, que està sol. Ara és bona, Claudi. Claudi, Cames. Ei, Claudi, no em pentis. Fora de directe. Ramon. Passant pilota al Claudi. Va, Claudi, dins l'àrea. Pot passar de tot, pilota fora de banda. Pot anar baix. Es treu a fora de banda. Queda molt arraconada la pilota, no podem veure les imatges. Novament fora de banda i Roger. Li marxa la pilota tocant amb el cap. Per la línia de fons. Va, en el curt, no hi ha ningú pressionant. Talla Ramon. Vinga, Blat, ficant fort el peu, fort. Pilota que roda la Salle pel mig. Roger, Ramon, bona passada pel Francesc, de la frontal, entra el Claudi, Francesc, surt el porter i se l'atrapa. Ramon, aixequem el peu, l'hem de tocar la pilota. Eric des de darrere, Jordi Carr, endarrerim pel Marcel. Pilota a la frontal. Vinga, Ramon, bé ara. Aguantem, ens hem d'acostar més. Vinga, Òscar. Pilota que avancen lentament els de Manresa. Vinga, Òscar. Pilota llarga, però no atrapa l'Ernest, sinó que li talla el jugador de la Salle. Pilota pel mig. Pilota llarga, l'interna. S'interna el Blat. I el Marcel que la tira fora. Pilota a l'extrem, al fons de la línia, servei de porteria. Eric, veiem pilota. Pilota a la frontal. Ramon. Va, Jordi, traiem pilota. Va, Ernest. Roger per l'Òscar, de la banda, se l'emport. No, talla la Salle. Ramon. Fora. Es treu la banda, Blat que talla, corna.
treuen en curt, jugada per l'extrem, per la banda, fora de banda. Treuen de banda i que no la toca molt i peor del travesser, Treu el servei de porteria a l'Eric. No, Eric. Mira que hi ha espai per passar la pilota i encara tenim la mala sort que la toca el de la Salle. Vinga, va, Martí, ben recuperat pel Navàs. Banda pel Navàs, vinga. Christopher. Martí, novament, banda. Talla la de Salle. Falta. Pilota que talla. Falta. Treu la falta a l'Eric. Buscant... Però no passa la pilota. La pilota es queda curta. I ha de córrer. Pilota llarga. Jordi, molt bé. Protegint. Balat. Vinga, Balat, fort al peu aquí. Fort. I pot xutar a les mans del Marcel. Li volia buscar la vaselina, però el Marcel s'ha aguantat. Vinga, pilota per la banda de l'Òscar. Se li escapa fora. Novament banda pel La Salle. Pilota llarga i banda. Pilota viva, s'interna i fora de joc de La Salle. Vinga, la pilota llarga que arriba als peus del porter de La Salle. Vinga, Christopher des del mig, cap al Martí per l'esquerra, s'anticipa la defensa, banda. Christopher, pídela! Vinga, Blat! Toca, ben passat ara. Es pot avançar metres i no deixar la pilota d'aquesta manera. Vinga, Òscar, tampoc podem atrapar la pilota, pel mal vot que ens fa. Recupera la pilota a La Salle, va avançant metres, talla l'Eric novament, ha de ser pel Martí. Ai, llàstima. Vinga, Blat recupera posicions per la banda, centra, talla Jordi, macachis d'ena. Ha sigut una llàstima que Jordi hagi rebutjat la pilota en curt, hi ha caigut en peus el jugador de La Salle que només ha hagut d'empentar la pilota, fent impossible l'estel del Marcel. Bueno, 0-2 al marcador. Vinga, 0-2 al marcador. Roger, massa endarrere per mi, pel meu entendre. Jordi. Francesc és al mig. Poblat. Pel Martí, ara comencem a tocar. Bona. Va, Claudi, no podem perdre això aquí. Va, el Blat que recupera. Pel Claudi, endavant. Molt bé, ara anem tocant la pilota curta i avançant. Què és el que hem de fer? Un centre que agafa la pilota al Francesc, passant la pilota buscant a l'esquerra a la dreta, s'anticipa la defensa, rebota la pilota, i és que a vegades els rebots, si no ens van a favor, ens perjudiquen, com aquesta ocasió. Va, Roger, preparant, Blat, Christopher, cau a terra, no pita res, recupera, no pot passar, ben tancada La Salle, de darrere només queda el Christopher, l'Eric, volem dir, ell que fa interna, Ernest i fora de joc. Pilota viva. Corre, Blat! No podem mirar la pilota, sinó que hem de mirar qui tenim per la banda, que en aquesta ocasió s'ha escapat el jugador del Manresa. I d'aquesta ocasió de perill. Canvis pel Navàs. Jugada pilota en viva i falta sobre la porteria del Navàs. Treu la falta, primer pal, les mans del Marcel, molt bé Marcel, ben aturat.
Atena sota els pals. Pilota en bot. Va, Claudi! Vinga, pilota endarrere del porter. Un d'on vas, no dos, un. Pilota guanyant l'esquena. A la frontal de l'àrea. Torna a jugar per la... Ei! Per sobre el Marcel. I 0-3 al marcador. Se centra des del mig del camp el 0-3 amunt, en contra del Navàs. Bé, havíem aconseguit 2 partits empatant de la pretemporada. Doncs avui coneixem la primera derrota. Apreta, porter, apreta! Vinga, Roger. Oriol, que la toca pel Francesc. Massa fora de joc, fora de joc, fora de joc. Pilota pel porter. A Christopher! Moja. Francesc massa fort del passe. O dificultats en rebre. Pilota llarga, guanyant l'esquena. Encada, i ve Dic, tallant la pilota. Bé, falta sobre el Francesc. Ai, aquest bot, és que aquest bot... Va, Martí, ara sí, ara comencem. Molt bé, Canyo, sortint. Roger, fora de joc, l'àrbit no assenyala. En cada porteria, fluixet. A les mans del porter. Se queda fora de joc, però l'àrbit ho ha deixat passar. Preta l'Oriol, Ramon. Francesc aixeca la pilota, se l'emporta. Va, Franç! Per darrere, no la va jugant. Martí per l'esquerra, pot fer jugada, xuta, busca el Christopher, però pilota a les mans del porter. Bé, ara sembla que ens hàgim despertat. Entre mig de dos i l'àrbit pita falta del Martí. Anem 2 contra 1. Ep. Entrada, banda Pol La Salle. Va. Va, Moja. Mitges o... A més de mitjons o mitges? Pilota a la banda, s'escapa. En banda pel Navàs. Treu ràpid pel Ramon. Buscant, bona. Roger amb el cap, Christopher. Fora de joc, però no aixeca la mà. Rebella per la banda lateral. Hi havia els entrenadors aquí que havien ensenyat el fora de banda aixecant la mà. I des d'aquí del públic doncs se li demana que baixin perquè no podien veure el partit. Bé, són anècdotes que van transcorrent i de bon rotllo, que és el que interessa més. Va, Roger, que la pilota no pot acabar de passar aquesta línia. Si ens falta aquell palet. Va, Ramon talla pilota, Rebella, Claudi, Ramon i fora de joc novament. Pilota llarga. La defensa li costa molt de sortir. Ja no ho sé, però fora de joc em té acollonit. Ataca La Salle per la banda esquerra. El Jordi davant, aguantant. Centre xut a les mans del Marcel. Martí, obre! Que bé! Molt bé. Toca-la. Molt bé, bona, ara sí. Primera 4 tocs ben tocats. Christopher que frena. Roger, va. Obstrucció, falta perillosa. Falta perillosa sobre la porteria.
5 tocs de pilota ben tocats pel Navàs, empedir sobre la porteria de la Salle. Bé, falta sobre la porteria de la Salle. Eric, buscant, gol! Buscant, l'ha buscat per sobre el porter. El porter ha saltat, però doncs la pilota va passar primer. Vinga. 1-3 per l'Eric. Falta de minuts per acabar. Vinga, Oriol. Va. Vinga, va. Bé, Oriol, bé. Si treballant s'aconsegueixen fer moltes coses. I en futbol treballar vol dir córrer també. Christopher, que aguanta la pilota, vinga. Moja. Roger. Tocant. Tallant la defensa. Aiga. Va, Jordi, que l'ha rascat. Lo just. No, Jordi, no, del Martí. Ramon. Falta. Ja havia que tornar a xutar, buscant a la banda dreta, però li talla el jugador de la Salle. Tallant, Eric. Plata pel Jordi, que pot fer coses bones. Vinga, l'Oriol. Novament per Jordi, va. Des d'aquí podem treballar. Els de vermell, com diuen, els de la Salle, molts de segon any, amb molta més experiència sobre el camp. Pilota per Roger, zona de mitjos, Moja, Christopher, dona la banda. Oh, llàstima, és que tenim la mala sort que no he de mans per no entendre. Ja estem en fora de joc i directament a fora. Francesc que talla la pilota, Pelèdic, gira't. Ai, que és perillós això, que és perillós. Pilota pel Marcel. Pilota al mig, que la rep la jugadora de la Salle. Pilota a la frontal. Bota, buscant, per sobre el Marcel i gol. 1-4. Bé, l'1-4 que puja el marcador. Moja darrere. Eric. Element. Marcel. I la pilota queda curta. La rep els jugadors de la Salle, més ben col·locats al camp. O tenen la sort que la pilota els hi va més a sobre. Mans del Ramon, targeta, se la perdona. Col·locant barrera. Aixecant pilota. Toca el Ramon. Vinga, traiem pilota, va Rebella. Toca-la bé. Va faltant. Tallant la pilota el jugador de la Salle. Jordi, Rebella. Trompicons, falta Pau Navàs. Ramon des de centre. Un contra un, novament el Marcel. Bé Eric, treballant, arribant, i el Marcel aturant. Molt ben treballat ara en defensa, Eric. És la segona pilota que treu, l'Eric a punt de fer el xut, el jugador de la Salle. I així s'acaba el partit. 1-4. Doncs fins la setmana que ve. Jaume Vilar per Canal N, des del camp d'esports de la Devesa de Navàs. Trobo que fas moltes marranades, vols dir? No que porta, això.